Anna Berenguera, psicòloga i investigadora a la Fundació Institut Universitari per a la Recerca a l'Atenció Primària de Salut Jordi Gol i Gorina, llicenciada en Psicologia i MSc de Ciències Socials per la University of Surrey al Regne Unit. És doctora en Salut Pública per la Universitat de Barcelona i té experiència en investigació qualitativa i metodologia mixta en els camps de la salut pública, l'atenció primària i comunitària. Bon dia, estic buscant la presentació. Molt bé, doncs és un plaer estar en un context com aquest. La veritat és que jo vinc a parlar de números, perquè nosaltres fem alguna cosa en part i aquest és un estudi que vam compaginar la metodologia quantitativa, la qualitativa i dins de la qualitativa la fotografia. I és un reflex de com la societat està vivint en aquests moments el confinament i la pandèmia. Jo vinc en representació de tot el meu equip, tothom treballem de forma cohesionada i aquí teniu un reguitzell de logos i de persones que també són tan representants com jo en el dia d'avui. Doncs parlem de la salut mental durant la pandèmia i sobretot ho fem des de la perspectiva de gènere. Posem-nos les ulleres ara amb recerca i veure les diferències entre homes i dones, perquè realment amb salut mental, en tots els àmbits de la nostra vida, ens afecten diferent les coses segons el gènere que som. I nosaltres estem insistint molt. Des de la Comissió Europea ja fa temps que ho estem fent, però tots aquests aspectes, si ens mirem la recerca, les intervencions des de la perspectiva de gènere, podem aplicar intervencions en salut diferents segons el gènere i sobretot també en l'edat. I això és una cosa que també volem reflectir aquí. Alguns conceptes claus. Segur que ja us sonen tots moltíssims, però a mi sempre m'agrada recordar-ho. Què tenim? A la punta de l'iceberg tenim la Covid-19. La Covid-19 hi ha hagut un accés d'un model biològic, clínic, en el que s'han enfocat en números, en número de morts, en número d'infectats, etc. Però què hi ha darrere d'aquesta Covid-19? Doncs hi ha un desastre lent. Un desastre lent que per l'accés que hi ha hagut d'aquest model biològic s'han deixat de banda alguns aspectes com és la salut mental, o han sigut problemes socials, o han sigut altres problemes de salut que s'han deixat de banda. I jo crec que aquesta pandèmia el que ha donat a veure és que hi ha una emergència social molt més àmplia que el que és l'emergència sanitària. I la base d'aquest iceberg no és més que aquesta sindèmia, que és paraula que coneix més d'una pandèmia al mateix temps. Jo crec que la Covid està paral·lelament parlant amb la salut mental, amb tots els problemes de salut social que hi ha, amb desnonaments. Tot això ha sigut com la gota que ha vessat. Us explicaré molt breument el que és la metodologia del nostre estudi. El nostre objectiu era avaluar l'impacte social i la salut mental a la població adulta durant el confinament i també un any després. Els resultats que presentaré seran dels dos talls i era un estudi que es feia a tot l'estat espanyol. Com us deia, hi havia una part quantitativa, que hi havia una enquesta online. Segur que us heu fet un fart de rebre enquestes online durant l'època del confinament que us demanaven. Doncs possiblement una d'aquestes estigueu reflectits vosaltres. I des d'aquí agraïm, perquè la recerca només es pot fer si és que hi ha persones implicades com vosaltres. La variable principal del nostre estudi era l'impacte social, en el que recollíem tant el que era la percepció de la malaltia, tot el que és la salut mental, les condicions de vida, la percepció de risc, també les mesures de salut públiques que s'anaven implementant. Volíem saber què n'opinava la població. I també hi havia una part tota de metodologia qualitativa, en el que volíem explorar tot el relat experiencial de les persones. És a dir, a vegades amb les enquestes ens queda molt curt els números i el que volem és saber
què és el que pensen, com ho viuen, com ho senten. I tot això ho complementàvem també amb un estudi de fotografies, i aquesta és la nostra part d'art aquí, en aquest estudi, no? En el que demanàvem a les persones que ens fessin una fotografia sobre com estaven experimentant ells i elles tota la part del confinament. Vale. Qui són les persones que han participat en el nostre estudi? Doncs tenim al voltant de 7.000 persones, majoritàriament dones, majoritàriament entre 31 i 50 anys, i de població universitària. Aquest és el problema de la bretxa digital, que no arribem a tots els sectors. A través de l'estudi de metodologia qualitativa vam aconseguir arribar a aquells grups més vulnerables, aquelles persones immigrades, aquelles persones d'altres orientacions sexuals que normalment són exclosos dels estudis. I majoritàriament eren totes nascudes a l'estat espanyol. Aquí també nosaltres també fem publicacions, tots els resultats d'aquest estudi els trobareu publicats aquí al BMJ Open, i també vam fer un policy brief, que és com un informe de recomanacions a nivell de ciutadania, però també ens interessava que a nivell governamental s'anessin escoltant totes les recomanacions que anàvem donant, perquè són recomanacions exclusives per gènere i per edat. Fem un retrat de quina era la situació de salut mental durant el confinament. Doncs ha afectat de diferent manera els homes i les dones. Una tercera part de les dones estava afectada per ansietat i depressió durant el confinament, en canvi una cinquena part estava afectada pels homes, el que és la depressió i l'ansietat. Per tant, aquí ja trobem una diferència important. També hem trobat diferències en l'edat i en el gènere. Les dones de 18 a 35 anys van patir més el que és l'ansietat i la depressió, i a nivell global l'empitjorament de salut mental es va relacionar amb la percepció de viure en un habitatge inadequat, no tenir les condicions de ventilació, de sortides externes, el deteriorament de l'economia, molta gent va perdre el seu treball durant la pandèmia, i la preocupació per infectar-se de la Covid. I aquí tenim una primera fotografia d'algun participant que ens havia enviat, no? I els demanaven que ens posessin un títol i que ens expliquessin què significava per ells o per elles aquesta. I aquí tenim el quadre del Munch, que segurament tots ja coneixeu, que és el Crit, y la va titular Horror. Estoy enviando la imagen del cuadro titulado El grito de Munch. Representa la angustia ante la soledad. Al otro lado no había nadie. Los médicos no respondían. Era una persona que començava a tenir sintomatologia de Covid i en aquell moment la sanitat estava totalment col·lapsada i ens va enviar aquesta fotografia. Percepció de viure en un habitatge poc moderadament adequat. Això són diferents variables que anàvem preguntant a dins de l'estudi, i el que veiem és que aquí els joves de 18 a 30 anys són els més perjudicats per viure. No tenen un habitatge adequat i això els provocava molta ansietat. Més ansietat que depressió. Això diferencia de les persones més grans, que realment ja tenen una vida més estable, i també podem posar reflex als joves i aquestes intervencions que parlava l'Anna. Doncs com ha afectat i com està afectant la pandèmia a la gent jove, que realment han estat patint tot el que és estudiant via online, sense poder sortir, i a més les recomanacions sempre eren els últims de la cua, a tenir la possibilitat de sortir, etc. I principalment dins de tot el sector de joves volem destacar aquest verbatim, que són cites que extraiem de les entrevistes d'investigació qualitativa, en què una persona de 36 anys, que és el segon grup d'edat més afectat, ens deia: claro, es que en un piso chico la situación se agrava un poquito porque tienes poco espacio para moverte, ni para salir, ni para nada. No estoy acostumbrando a tener tanto tiempo libre. Estaba bloqueado. També, els homes també van patir depressió durant tot aquest procés i les dones més ansietat. I aquí tenim una altra fotografia sobre tota la percepció de viure en una vivenda adequada o no i com això afecta la salut mental.
Aquí tenim una fotografia que ja parla per si mateixa, i el títol que posava era Caos en mi casa. En mi caso, mi marido quedó varado en Senegal, él es de allí y no tuvo posibilidad real de volver y estuvo sola durante todo el tiempo. Amb dos fills de 4 anys i de 16 anys i mig, comparto piso con 2 personas, pero eran totalmente inexistentes prácticamente. Aquesta persona se sentia molt sola, en una situació d'una vivenda molt difícil. És una mica un relat de com estan vivint les persones al confinament i que la vivenda té un punt important també en la salut mental. Empitjorament econòmic i de les condicions laborals. Doncs aquí un altre cop els joves són les persones més afectades, seguidament per grups de 30 o 50 anys. He posat aquestes dues gràfiques juntes perquè realment van molt relacionades. Aquí també trobem amb els anàlisis bivariants, en el que fem associacions, en què les dones patien molta més ansietat, els homes molta més depressió en quant a l'empitjorament econòmic i les condicions laborals. Possiblement les dones, l'empitjorament econòmic també anava relacionat amb que tenen uns treballs, algunes dels nostres participants en l'estudi, en treballs més temporals, més relacionats amb cures, amb què hi ha una inestabilitat contractual i això també feia que el nivell d'ansietat augmentés. I aquí tenim un verbatim, una cita d'una dona de 55 anys d'estudis d'educació secundària que deia: estaría pendiente de si nos tocaría trabajar otra vez y esto es incómodo. Pues mirar el futuro, pues por los hijos de que ni se sabe en qué paradero van a llevar. Nosotros un poco tenemos nuestro futuro asegurado, entre comillas, pues nuestra manera de vivir cada mes, pero pues los jóvenes no sé cómo van a resultar con esto. Tan malo es la enfermedad como que las personas no puedan hacer sus trabajos. És que realment aquí un altre cop els joves es veien perjudicats per tot el que és l'empitjorament econòmic i les condicions laborals. També vam entrevistar dins de els nostres participants hi havia una quarta part de persones que es dedicaven a treballs essencials, un 26,3 eren dones i un 23 com a homes, amb la diferència que les dones presentaven ansietat, presentaven uns nivells d'ansietat molt alts i els homes no presentaven tanta ansietat i el que feia que els homes poguessin participar en tots els treballs essencials, entesos no únicament com la medicina sinó altres factors, doncs els era un factor protector per anar a la feina, a la depressió. Vale, y aquí tenemos un altre verbatim. Me dio un poquito de miedo porque mi marido tiene enfermedades, es factor de alto riesgo, tenía miedo, era introducir en casa la COVID, ¿no? Y tener problemas de todas formas y enseguida tomamos medidas, es decir, con las mascarillas, estando separados, manteniendo distancias, durmiendo separados, utilizando baños separados y a lo largo. Y llego a casa, aún lo sigo haciendo. Lo primero que hago nada más llegar es dejar las cosas en un sitio separado. Aquesta també és l'angoixa de totes les persones que han treballat durant el confinament i posant-se en risc el dia a dia. I un homenatge no únicament als metges, infermeres i tots els professionals de la salut, sinó a totes aquelles persones que han treballat en altres sectors i que no tenien els aplaudiments. I aquí tenim una fotografia d'una dona de 53 anys, que en aquest cas era infermera, que treballava a urgències i va titular aquesta fotografia que es deia Set. Y de 7 de la tarde, en la urgencia, tras 9 horas de sudor, carreras, batas dobles, guantes dobles, gafas dobles, sin poder tocarnos la cara, y mi supervisora llegó cargada de bebidas frías, que uno de tantos establecimientos solidarios en la pandemia nos ha donado. Jamás creí que lloraría al ver una Coca-Cola fría, llorar de sed, llorar de sentir tanta necesidad, llorar de emoción ante la sorpresa de ver que alguien me cuida. Bueno, impactant, no? Ja anem acabant, perquè no sé si m'estic passant dels minuts, em sembla que sí. En quant al grau de preocupar-se per contagiar-se de la Covid, també les dones són les persones que tenien més sensació de preocupació, sobretot perquè també ens relataven que eren persones que normalment estaven al càrrec d'altres persones per cuidar i que si
es contagiaven de la Covid realment no podien fer aquest rol de cures, per tant la importància de la perspectiva de gènere. I aquí tenim, en contrapartida, una cita d'un home, ¿no? Pues separados y con miedo. Ella pues lo pasó mal, cogió ciertas depresiones porque se encontró sola y preocupada por mí, lógicamente, preocupada. Sobre todo más mi mujer que yo, porque yo soy más. Para mí es de que ya está pasado y lo quiero olvidar, me lo tiro a la espalda. I aquí un resum de les variables, no, que fan, hem fet un resum de les variables que poden ajudar a ser protectores de la depressió i a tenir predisposició a l'ansietat. Com a protectores de la depressió tenim home i treballador essencial, ser dona i conviure amb menors, ser dona i tenir suport social són protectors a no tenir depressió. En canvi, què predisposa a tenir ansietat? Doncs, edat major de 35 anys, ser dona i tenir por de la Covid-19, tenir una vivenda inadequada, estar afectat o afectada per l'economia, treballadora essencial, si és dona, i conviure amb menors, si és homes. I com a conclusions, podem dir que la salut mental ha afectat majoritàriament a les dones i homes entre 18 i 35 anys, majoritàriament. Una pitjor salut mental es va relacionar amb la preocupació de contraure la Covid-19, de viure amb una vivenda inadequada i de l'empitjorament de la situació econòmica, i que és urgent incorporar una perspectiva de gènere i valorar les diferències per edat per disminuir els impactes de les mesures implementades. Moltes gràcies.